Doncs us dono la benvinguda, això és el segon dia de les jornades de la xarxa, que enguany arriben a la seva 5a edició i que han canviat el format, i en les quals ahir es va presentar la revista número 10, una revista que forma part d'un doble monogràfic, i és aquesta segona part que parla sobre conflictes bèl·lics i construcció de la pau. Abans de començar volia explicar una mica com ho faríem, començant per presentar-ho. Jo soc la Raquel Llop, soc tècnica de projectes d'aquí de la xarxa, i ahir us explico una mica el que es va fer també, perquè com que estem així, perquè us sapigueu, hi ha gent que sí que estava ahir, però per les que no estàveu, ahir sota el títol Reconstruint societats de pau, educació, memòria històrica i reconciliació, es va conformar una taula amb la presència de 3 entitats que han treballat i treballen per la construcció d'unes societats més justes, entre elles Provocant la Pau, amb el Joan Reverter, Amnistia Internacional Catalunya, amb l'Adriana Ribas, i Arxivers Sense Fronteres, amb el Ricard Ibarra, que va ser el president d'aquesta entitat. Es van aportar reflexions molt interessants, com per exemple la importància dels arxius en la reparació postconflicte i en la recuperació de la memòria, també els pilars fonamentals amb la reconstrucció, com comentava l'Adriana Ribas, que són la justícia, la veritat, la reparació i no s'ha d'oblidar les garanties de no repetició, i així com la necessitat de crear espais segurs en moments i llocs de conflicte per a garantir la seguretat dels més petits, més enllà dels projectes, com comentava el Joan. Totes aquestes 3 entitats es van convidar ahir perquè van participar a la revista 10, aquesta que, com us comentava, es va presentar ahir i que teniu allà a la taula si la voleu agafar. De fet, podeu agafar les dues, tenim la 9 i la 10 perquè van seguides i té sentit llegir, començar a llegir la 9 i acabar la 10. Per explicar-vos això com ho hem fet, el número 9 de la revista, la temàtica la decideixen les nostres pròpies entitats i van decidir parlar de conflictes bèl·lics molt abans que esclatés, que es reprengués el foc a Palestina i també que esclatés la guerra a Ucraïna. Per tant, és una revista que no va de moda, simplement les nostres entitats decideixen el tema i en aquest cas van decidir els conflictes bèl·lics. Es va fer dibuixant un eix cronològic on començava amb l'escalfament de l'ambient perquè s'acabi generant un conflicte fins a la construcció de la cultura de la pau, passant per l'esclat del conflicte, la construcció de les institucions, les democràcies, etc. Ahir ens vam centrar en la revista 10 i per tant en la reconstrucció de la pau, que ja és al final d'aquest eix cronològic, i avui tornem una miqueta enrere dins d'aquest eix. La revista 10, a més, comenta que no es val a dir-ho, totes les revistes comencen amb una frase que volem aportar o posar de manera simbòlica i en aquest cas hem fet una declaració d'intencions citant a la poetessa, periodista i activista palestina Rafid Siadah en un dels seus poemes que deia "We teach life, sir", nosaltres ensenyem vida, senyor, i perquè no hem d'oblidar i demanem aquest alto al foc a la franja de Gaza, recordant totes aquelles morts que dia rere dia s'estan acumulant i que no podem restar indiferents a aquestes coses que estan passant. Si ahir parlàvem de conflictes, avui parlarem de l'escalfament de l'ambient, però sempre recordant que segueixen molts conflictes oberts a dia d'avui i que com a societat tenim la responsabilitat de ser sensibles davant d'això, no restar indiferents i mobilitzar-nos en contra de tot això. Llavors, avui, com us dic, viatgem enrere a l'eix d'aquest eix cronològic i bé, de què parlarem? Doncs bé, el negoci dels recursos naturals, l'escassetat d'aigua, els efectes del canvi climàtic, tots aquests conceptes avui dia els tenim molt presents perquè ens afecten de manera directa en totes les esferes de la nostra vida. La negligència dels sectors privats, la burocràcia administrativa i una manca absoluta d'un lideratge polític valent que faci un pas endavant, que en la defensa real del medi ambient són els causants de moltes coses, entre elles un esgotament bastant fort i una manca de confiança per part de la societat vers les administracions que són les que han de vetllar per aquesta defensa ambiental. Avui parlarem d'aquests conceptes i molts més, una taula molt interessant que a més m'ha molta il·lusió poder dinamitzar, ja que vinc del dret ambiental i estic bastant connectada amb aquests temes i comptem amb la participació de 2 col·lectius històrics d'aquí de Catalunya, com són la Plataforma en Defensa de l'Ebre i el GPEC Ecologistes de Catalunya, i a més viatgem al sud i també tenim l'assistència del Roland, que és un activista de la República Democràtica del Congo. Després, quan comencem, farem una petita presentació dels 3 perquè els situeu i ells mateixos explicaran la problemàtica ambiental de la que avui connectarem. Després
podeu fer preguntes després de que parlem de les nostres coses i el Joan clourà l'activitat llegint un manifest que avui s'està llegint a diversos llocs de Catalunya que porta per títol No a la militarització i no a la guerra per una Europa de la distensió, la pau i la seguretat compartida, que s'emmarca dins de l'inici de campanya per les properes eleccions europees. Llavors, comencem la taula rodona d'avui, que porta per títols els recursos naturals com a catalitzadors dels conflictes. Presentant d'esquerra a dreta, en primer lloc teniu al Roland. Buenas tardes, Roland. Buenas tardes. Muchas gracias por haber venido. Ell és graduat en Economia del Desenvolupament per la Universitat Catòlica del Congo, és fundador de l'Unió des Jeunes pour la Réussite de l'Avenir, una cosa així és? Sí. I de Dignité, de la República Democràtica del Congo, és voluntari de la Creu Roja i de l'associació Quilòmetre Zero i fa activisme per analitzar i denunciar la situació sociopolítica de la República Democràtica del Congo i les relacions dels conflictes bèl·lics viscuts amb l'explotació dels recursos naturals al seu país. Després tenim també a la Matilde Font. Bona tarda. Hola, molt bona tarda. Que com ja he dit ve de la Plataforma en Defensa de l'Ebre, és infermera de professió i portaveu d'aquesta entitat de defensa de l'Ebre, que és un moviment social de les Terres de l'Ebre que neix l'any 2000 com a oposició al Pla Hidrològic Nacional, que volia fer un gran trasbassament del riu Ebre cap al sud. Suposo que molts i moltes la coneixereu perquè aquesta entitat és històrica, com he dit abans. Aquest trasbassament que es volia fer de l'Ebre cap al sud fins al Almeria i cap al nord, també fins a l'àrea metropolitana de Barcelona. La finalitat d'aquesta plataforma és mantenir un bon estat del riu Ebre i del seu delta, sostenint que l'aigua és un bé públic i no un negoci, cosa amb la que estem en la xarxa totalment d'acord i donem tot el nostre suport a les causes així. Finalment tenim a la Laia Borràs. Bona tarda, Laia, que és llicenciada en Geografia, Medi Ambient i Planificació Territorial i especialitzada en Planificació, Governança i Lideratge Territorial. Ha desenvolupat tasques de planificació territorial en l'àmbit de l'urbanisme i medi ambient a través de la cartografia i amb el coneixement adquirit durant la formació professional i ha permès obtenir eines per entendre els impactes territorials de manera integrada i actualment, com he dit abans, treballa com a tècnica de defensa ambiental a GPEC. Bé, doncs, si m'he deixat alguna cosa a la presentació, ara us animo a que la direu, perquè això és el que havíem posat aquí al llibret, però podeu explicar tot el que vulgueu. Primer, perquè tothom entengui quin és el conflicte ambiental que veniu avui del que avui posarem idees en comú, us donaré 5 minuts a cadascú perquè feu aquesta presentació. Doncs que si voleu començar d'esquerra a dreta, com vulgueu. Bueno, no hay nada más que añadir. Soy un técnico también de marketing y publicidad a nivel del grado superior del Instituto Juan 23 aquí en Tarragona mismo. Y aparte de esto, pues estoy luchando desde que tenía mi bachillerato, desde 2014. Estoy dando formaciones en francés se dice bon citoyenneté, es como ser un buen ciudadano de su pueblo, de su país y esto. Nada más que añadir. Vale, y en cuanto a la problemática ambiental que se enmarca en la República Democrática del Congo, ¿nos podrías explicar un poco así todo el tema de las minas, de los minerales que se extraen allá y qué impacto tienen aquí en el norte? Sí, gracias por la palabra, Raquel. Y como un buen economista del desarrollo hablaré de lo que se llama la responsabilidad social y empresarial. Aquí lo llamamos la responsabilidad social corporativa. Y ahí en esta responsabilidad es cuando las empresas tienen en cuenta el ámbito económico, el ámbito social y el ámbito ambiental. Entonces, en Congo, desde que empezó yo no lo llamo conflicto, pero lo llamo guerra porque nos están atacando. Hay conflicto cuando los dos no se entienden en alguna cosa, pero nosotros estamos ahí, nos levantamos una mañana, nos bombardean. ¿Por qué? Porque tenemos minerales. Así que en este sector de la responsabilidad social y empresarial, en Congo los 3 temas no se respetan porque la mayoría de las minas son clandestinas. Primero hablamos de la explotación ilegal de cobalto, coltán, como el caso, por ejemplo, de Apple, que ahora mismo está acusado por nuestro gobierno de comprar materias primas ilegales. Y también hablaremos del sector jurídico, que es que la mayoría de las minas no respetan las leyes para tener una concesión de minas. Llegan una mañana,
dicen, vale, en este pueblo hemos encontrado cobre o hemos encontrado coltán, pues vamos a matar a los ciudadanos de este pueblo, le vamos a echar de aquí, si resisten empezamos a violar, a atacar, a hacer lo que sea para explotar estas minas. Y también en tema a nivel social, es que en estas empresas hay explotaciones infantiles, que no hay ningún horario, ningún sueldo fijo, que no hay nada. Así que esto, ¿cómo nos afecta a nosotros como población? Es que nos afectan porque cambia nuestra vida. No es fácil, aunque aquí en Europa, mudarse de un piso a otro, pero imagínate cambiar todo un pueblo por los minerales, cambiar toda la vida de los niños que estaban en la escuela por explotación de minerales y meterle ahí a trabajar todos los días de la mañana hasta la tarde para ganar unos 80 euros. Y este sector, nadie respeta lo que se llama la responsabilidad social y empresarial. Y ahí también, cuando se explotan ilegalmente las minas, no hay ninguna ley, pues vamos a la contaminación tóxica del agua, del barrio. ¿Por qué? Porque estas minas, como son ilegales, como no respetan ninguna ley, cuando están tratando los minerales brutos para sacar lo que necesitan, pues los desechos le tiran donde sea. Y la mayoría de las minas clandestinas lo tiran en el río, en el agua. Y ahí se contamina el agua por los metales pesados, se contamina el agua. Y esta contaminación a veces genera a las mujeres, por ejemplo, abortos espontáneos, por ejemplo, enfermedades de piel, malformaciones de los bebés. La mayoría en un pueblo, vais a ver que en este pueblo siempre cuando nacen los bebés tienen problemas de la espalda, problemas de pie, problemas de pierna, problemas de brazo, y esto viene desde esta explotación ilegal, estos conflictos. Y aquí, nosotros estamos aquí en Europa, no lo vemos, porque nosotros lo que somos solo los consumidores finales. Las cosas pasan ahí, van hacia China o Estados Unidos, nos fabrican el móvil, el portátil, el coche, y aquí lo que yo sé es solo que tengo que ir hacia Nissan, hacia SEAT para comprar mi coche o Apple para comprar mi móvil y ya está. Por eso necesitamos hablar de estos puntos, de estos temas, y pues es en este sentido que este conflicto toca a nivel ambiental y la vida social de los ciudadanos. Sí, es que está claro que cualquier conflicto ambiental es un conflicto contra la persona, que nos afecta directamente. Después entraremos a hablar más profundamente de las responsabilidades, pero muchas gracias por darnos estas pinceladas iniciales. Aleshores, Matilde, si vols explicar així també la problemàtica que tenim amb el riu Ebre i com treballeu des de la plataforma. La veritat és que nosaltres, per sort, encara no hem arribat a la situació, com explicava ell, no? d'una política tan depredadora, tan bèstia, no? On la gent no compta absolutament per res, no? I això, la veritat és que aquí a Europa és una sort, no? Encara no hem arribat aquí. Bueno, la plataforma, com bé sabeu, va començar l'any 2000 a partir d'un pla hidrològic que n'hi havia del govern de José María Aznar damunt de la taula, que volia fer un gran transvasament cap al sud de la península ibèrica fins a arribar a Almeria i al nord fins a l'àrea metropolitana de Barcelona, i on la pretensió era agafar la gran part d'esta aigua, era fer 1.080 hectòmetres cúbics anuals de l'Ebre, fer-los baixar fins a Almeria per la indústria que n'hi ha allí, la indústria del camp, que és de Múrcia i Almeria. I llavors això va fer que molta gent d'aquí, de les Terres de l'Ebre, s'oposara a aquest gran transvasament, però a partir d'un transvasament anterior que havia hagut aquí, que era el mini-transvasament, el que se diu el mini-transvasament, que en definitiva és un transvasament aquí al Camp de Tarragona, que s'havia fet als anys 80, i clar, allò se va vendre a la gent de les Terres de l'Ebre com que era
era el gran recurs que tindria la gent, que a canvi de la venda d'una mica d'aigua tindrien molts de recursos i tindrien molta possibilitat de desenvolupar-se absolutament en tots els sentits, no? La gent llavors va estar conforme o no se va oposar, llevat d'un nucli molt petit de gent, no es va oposar a aquest transvasament al Camp de Tarragona, i al cap dels anys el que la gent va constatar era que on se n'anava l'aigua se n'anava tota l'economia, i fins i tot el problema més gros que nosaltres considerem que és el transvasament de la gent jove també, perquè allà on anava l'aigua és on se creaven els recursos per a desenvolupar-se, i això va passar al Camp de Tarragona i no va passar a les Terres de l'Ebre, no? Per tant, a partir d'aquell moment l'aigua se'n va començar a anar, evidentment la gent no va notar res econòmicament, llevat dels regants de la dreta i de l'esquerra dels canals, que eren els que rebien una certa compensació econòmica per l'aigua que venien, però la resta de la població no. Van començar a tancar empreses perquè tots els recursos se van posar al Camp de Tarragona, i això va suposar que la gent, si volia continuar tenint uns recursos i poder viure en feina, s'havia de desplaçar al Camp de Tarragona, que en definitiva és el que encara passa ara, que molta gent d'allí continua venint aquí a treballar cada dia i se'n torna. I això va suposar el transvasament de la joventut, que és el problema més gros que n'hi ha, entre altres coses, a les Terres de l'Ebre, on la gent surt per estudiar o per treballar i ja no torna, perquè allí cada vegada hi ha menys recursos. Quan a l'any 2000 se va posar aquest pla hidrològic damunt de la taula, la gent se va rebotar, va dir que per aquí ja no passava, que ja s'havia passat una vegada feia uns anys i ja vam veure que havia sigut una enganyifa, i que aquesta segona vegada que no estaven dispostos a tolerar-ho. I llavors això va fer que durant 4 anys va haver molta mobilització social. A partir d'aquí se va començar a explicar per Catalunya i per la resta de l'estat espanyol la problemàtica que comporten els transvasaments, i va sortir la Plataforma en Defensa de l'Ebre fa 24 anys i aquí som explicant encara el mateix. De moment no podem dir que han guanyat, perquè la problemàtica està i, com bé sabeu, ja en continuarem parlant després, però com a mínim el que sí que han guanyat és temps, i aquell transvasament no es va fer, s'han fet altres coses, però aquell transvasament no, i de moment el que han guanyat és temps i anar parant segons quin tipus de polítiques. I penso que això ja és important i ja podem estar contents. Evidentment aquí els grans perjudicats quan se fa un transvasament són la gent que li toca sortir del seu poble, encara que no els hagin matat, perquè els inunden en els embassaments, i això és una problemàtica que no tenim present ningú, que quan se fan transvasaments se fan grans embassaments que normalment queden dins dels embassaments pobles i a la gent d'allí els toca anar-se'n. Sempre sol passar que els embassaments se fan als llocs, a les zones que més recursos n'hi ha en quant a agricultura, perquè són les zones de baix apropades al riu que són les més fèrtils, i n'hi ha molts de pobles que estan afonats baix dels embassaments, i a la gent li toca anar-se'n, però d'alguna manera al Pirineu això estan acostumbrats, però no s'arriba als nivells de violència que sí que tenen a altres parts del món, com és a l'Àfrica o és a Sud-amèrica. Això sí que és veritat. Moltes gràcies, Matilde, també per aportar aquesta reflexió. Jo vinc d'un poble de Saragossa que estem envoltats de pobles inundats i d'antics pobles que ara que s'està secant tot comencen a emergir. Doncs, Laia, el doctor. Primer de tot, jo volia donar les gràcies a Raquel per haver organitzat tota la jornada i a tot l'equip que heu estat aquí al capdavant per organitzar
tot això, que sé que és molta feina i al final s'ha de valorar també. Primer de tot, explicar des del GPEC què fem, perquè nosaltres som una entitat amb 40 anys d'història que hem vetllat per la defensa del territori i seguim endavant. Nosaltres treballem en diversos àmbits, però des de la defensa ambiental toquem des de molts àmbits, des de la indústria. Ara estem en tema de les plantes de biogàs de Camarles i les Terres del Sud, estem treballant amb tot el tema de biogàs, que volen implementar diverses plantes de biogàs, en tema de la transició energètica, projectes de plaques solars i eòliques, gestió del litoral, o sigui que intentem albergar tots els àmbits que podem. Però avui el que hem de parlar és la gestió del Siurana, que ara mateix, en el context actual de la sequera, i portem molts anys aquí a Catalunya, que s'està fent ressò aquest tema, i ara encara més el tema del Siurana és un tema bastant que està bullint. On radica el tema del Siurana? L'espoli de l'aigua del Siurana, l'any 1935, quan la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre li va atorgar una concessió al pantà de Riudecanyes. Això vol dir que li va donar tots els drets cap a ells per gestionar el riu Siurana. El riu Siurana, per qui no ho coneixeu, neix a Prades i desemboca al riu Ebre. Llavors forma una part de la XE, de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, i després el desvien al pantà de Riudecanyes. Un cop està desviat ja forma part de l'ACA, d'aquí de Catalunya. Per tant, des de l'any 1935 tenen una concessió de 65 anys, que arriba fins al 2060. Els regants de Riudecanyes tenen tots els drets per gestionar l'aigua del Siurana. Nosaltres hem estat lluitant durant molt de temps perquè el cabal del riu del Siurana segueix el seu transcurs, i encara seguim, i intentem fer petites accions per seguir, per defensar una mica el que és l'aigua, perquè l'aigua és un bé públic, i al final el que defensem és que segueixi el seu transcurs natural i no aquest desequilibri que hi ha territorialment entre el Baix Camp i el Priorat, perquè el que deia la meva companya també, el que passa quan li treuen l'aigua a un lloc provoca aquest despoblament, perquè la gent que hi treballa, que es guanya la vida amb aquest recurs, el treus. I per altra banda, a nivell ambiental, quan aquest desviament cap a Riudecanyes, això vol dir que en èpoques de sequera el riu queda eixut, que queda sense aigua. Per tant, a nivell ambiental, provocar que el bosc de ribera, que a nivell està protegit, queda sec. Les espècies que viuen en aquella zona marxen o acaben sense tenir biodiversitat, i per tant és un problema tant social com ambiental que tenim ara mateix aquí al Camp de Tarragona, i des del GP que estem treballant. Estem treballant també vam intentar fer un acord amb la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre perquè garantís un cabal ecològic. El cabal ecològic és aquell cabal que es garanteix que aquell riu té l'aigua, que estableix una biodiversitat i uns sediments perquè aquell riu i aquell valor ecològic estigui allà. I vam poder garantir aquest cabal perquè el riu estigués viu. Però encara és una lluita que seguim fent i encara queda molta feina per endavant. Sí, hi ha molta feina, i ara, després d'aquesta part que us agraeixo molt, de presentació, de situació, perquè així totes entenem on ens trobem i ara començarem a connectar-nos. El segon bloc que jo tenia pensat era parlar de les responsabilitats, perquè ens trobem en diferents conflictivitats, podríem dir, on la responsabilitat també cau a nivells administratius o empresarials molt diferents. En el cas del Congo trobem una manca de responsabilitat a nivell estatal molt influenciada per les potències internacionals, que són les que van allà a expoliar tots els recursos naturals, que són un valor de mercat molt important. Després, en el cas del riu Siurana, per exemple, i en general, com bé has dit, en tot el tema de l'aigua al Priorat,
tenim implicades d'una banda la comunitat de regants de Riu de Canyes i les administracions de l'Ajuntament de Reus i també la Generalitat, no? Que és qui s'encarrega de tot això. I pel que fa al Delta de l'Ebre, la gestió de l'Ebre depèn pràcticament exclusivament al govern espanyol, però també és cert que la Generalitat de Catalunya no està exempta de responsabilitats, ja que pot impulsar accions que, en comptes de millorar, empitjorin l'escenari com és la xarxa de regadius del Principat. A més, trobem una interconnexió entre els conflictes o les situacions. A l'Ebre, per exemple, també són les companyies energètiques i els seus interessos qui gestionen els grans embassaments. Vaig llegir una entrevista teva, Matilde, que deies que els embassaments els ha pagat l'estat espanyol, però qui fa el negoci són les hidroelèctriques. La campanya pels sediments, a més, també ha presentat una denúncia a la Fiscalia contra Endesa per risc de catàstrofe que es deriva del mal estat de les aigües del fons dels pantans, on estan els sediments, que són tan importants pel delta de l'Ebre i que és l'empresa precisament aquesta que gestiona la conca de l'Ebre. Al mateix temps, precisament Endesa, una empresa, segons diu ella, molt compromesa amb la transició energètica i la sostenibilitat, no només ambiental sinó amb les persones, declara a la seva web les següents afirmacions. En Endesa trabajamos para hacer realidad un nuevo modelo energético basado en las energías limpias que nos permita ofrecer un mejor servicio y cuidar nuestro planeta. Impulsamos la transformación energética de nuestra sociedad a través de un modelo de negocio basado en la sostenibilidad y enfocado en la creación de valor y en el compromiso con las personas. Aceleramos el crecimiento para lograr 13.900 megavatios de potencia renovable instalada para alcanzar el 93% de la producción peninsular libre de emisiones en 2026. Molt bé. Com ens ha dit Roland, per molts d'aquests materials que estan tacats de sang a la República Democràtica del Congo els utilitzem aquí per mòbils i per molta tecnologia, però també és la tecnologia que es fa servir per tota la indústria d'energia verda. Òbviament hem d'anar cap a aquest model d'energia renovable, però no ens podem oblidar d'on venen els materials i quina responsabilitat tenim davant de tot això. Tots aquests materials necessaris en aquesta transició verda nostra tan europea, tan del nord, venen directament de mines com poden ser les mines del Congo, entre moltes altres, que són, com ja ha dit el Roland, minerals tacats de sang, amb explotació infantil, amb abusos als drets humans i que acaben provocant una misèria impressionant als països implicats. I és important, penso, fer aquesta relació perquè les conseqüències ambientals de les empreses energètiques, i en aquest cas parlem d'Endesa, però podríem parlar de moltes altres, Roland ha citat Apple i Iberdrola també està explotant mines a Amèrica Llatina i venen aquí els recursos ecològics i tot superverd i superguai. No només trobem que ens impliquen aquí, com és en el cas dels sediments i de les hidroelèctriques, sinó també a altres llocs del món. I aquí la responsabilitat social corporativa de la qual ens parlava el Roland ni està ni se l'espera, o sigui, segueix sent una mentida rere altra de cortines de fum, ¿no? Primero tenemos responsables a nivel macroentorno y microentorno. Es que a nivel externo e interno. A nivel interno, los responsables de lo que está pasando en el caso de Congo, la explotación mineral y los minerales, son primero nosotros mismos, nuestros paisanos. Porque uno se levanta por la mañana por tema de falta de trabajo, falta de empleo, como vivo en un pueblo donde sé que hay minerales, pues empiezo a organizarme, a tener mi grupo de los rebeldes para explotar y vender a los que lo necesitan. Así que hay ciudadanos congoleños, paisanos, que no son políticos ni militares, pero que tienen espacios, son como terroristas, rebeldes, y venden ilegalmente minerales. Luego tenemos a los nuestros como políticos y militares. Me acuerdo, en 2014 hemos perdido al teniente Ndaramala Mamadou porque su general, su jefe, le ha dado una falsa posición para que no rechacemos a los terroristas. Y esta falsa posición ha hecho que los terroristas le matan a él, porque él era un gran guerrero. Así que los militares y los políticos también, hoy en día llegas en el poder, pues empiezas a dar concesiones de minas a tus familiares, ¿no? A los miembros de la familia que le explotan de manera ilegal. Y aparte de esto, pues tenemos a estos vecinos que desde 1993
cooperan con los occidentes y sus aliados para amenazarnos, atacarnos, rechazarnos de estos pueblos que tienen riquezas naturales y explotarlo ilegalmente, como por ejemplo en Ruanda y en Uganda, porque está todo documentado por la ONU, cómo han empezado esto, los masacres que han hecho, y sus aliados que ya sabemos hoy en día, que no lo voy a guardar, que son Estados Unidos, Occidente y lo demás. Pues, ¿cómo interactuamos? Nosotros como población nunca hemos tenido este espacio con el gobierno donde nos preguntan cómo podemos gestionar estos conflictos. Nunca. ¿Qué pasa? El gobierno va hacia los rebeldes a negociar. Vale, ¿qué podemos ofrecer a tu grupo para que dejes mi pueblo en paz? Lo que le piden los rebeldes nunca lo cumplen. Así que, ¿qué pasa? Podemos empezar a negociar unos meses. Al final de la negociación no hemos tenido un acuerdo, pues la semana siguiente escucharemos que han matado en la noche del 5 de mayo a 80 mujeres, han violado a 10 bebés, han matado a tal. Luego, aparte de estas negociaciones, negocian entre países. Pero nosotros como víctimas nunca hemos visto nuestros gobiernos reunirnos, por ejemplo, como esta pequeña charla, reunirnos una jornada así de diálogo de la paz con el gobierno y la población para saber lo que estamos pensando, porque somos nosotros que son víctimas de estas violencias, de lo que pasa. Y como acciones, pues nos metemos en la calle para intentar que nos escuchen. Nos metemos en la calle a boicotear, nos metemos, por ejemplo, a hacer manifestaciones, concentraciones para que nos escuchen, nos metemos en las redes sociales a proponer soluciones. Después de las elecciones de 2023, porque yo estoy aquí hace casi 6 años, pero nunca paso a hablar en grupos y tal, pero después de las elecciones del 2023, donde nuestro candidato, Denis Mukwege, que lucha desde 1996 por el tema de la paz, ha perdido, pues la mayoría de nosotros jóvenes del grupo nos hemos decidido, donde sea, donde estás viviendo, empieza a levantarte para hablar del tema, porque ya no tenemos apoyo, nadie nos da espacio, porque somos víctimas, son nuestras familias, pero nadie nos da espacio para preguntarnos qué podemos hacer. Así que la única solución, la única manera que actuamos es salir por la calle, hablar entre nosotros, proponer, porque hablar con el gobierno no tenemos espacio, no nos dejan, no nos reciben y nunca actuamos. Han hecho, por ejemplo, en 1999 el acuerdo de Lusaka en Zambia, porque en este acuerdo, en 1998, hemos tenido lo que llamamos la primera guerra mundial de África, porque había países fronterizos y grupos rebeldes que se hacían guerra, pero dentro del Congo. Este sale de su país, el otro sale de su país, pero vienen dentro del Congo a hacer la guerra. Y el gobierno intentó, pues, negociar. Esto no funcionó. En 2002 volvieron a hacernos la guerra en la parte del este, North Kivu, Sud Kivu, y hoy en día hablamos de Ituri. Hemos tenido otro acuerdo que se llama Acuerdo de Sun City. Estos siempre son entre ellos, grupos de los rebeldes, porque hoy en Congo tenemos jefe de grupos terroristas que son ministros. Y les estamos atacando en las redes, en la calle. Ahora que estoy hablando aquí, tenemos a Gloria Senga, que ha sido detenido la semana pasada porque teníamos un proyecto de denuncia de lo que estamos viviendo. Y está detenido sin que sepamos dónde está, en qué cárcel, por qué le han detenido, y nos ha pasado esto. Acaban de liberar a un periodista que se llama Stanis Bouchakera, que hoy en día ha salido del país, está en Francia, para su seguridad. Así que después de tantos acuerdos, nunca hemos tenido un acuerdo o un espacio de discusión entre la población local, entre los activistas, entre los políticos que defienden la paz por la parte este del Congo con el gobierno. ¿Por qué? Porque estos gobiernos hasta hoy son cómplices, hasta hoy no quieren que haya paz en Congo. Así que en tu pregunta de cómo actuamos, nosotros actuamos por la calle, actuamos con los medios que nos dejan espacio,
actuamos entre nosotros mismos arriesgando nuestra vida. Es así que actuamos para estos temas, pero nuestras actuaciones son limitadas, porque no tenemos poder, no nos escuchan, son limitadas. Hemos visto el caso de Palestina, que hoy hay el procurador, ¿no?, del Corte Criminal Internacional, que ya ha dejado lo quiero decir en francés, ha dejado la acusación de que sí podemos acusar a Netanyahu como responsable de crímenes contra la humanidad. ¿Por qué? Porque se han levantado políticos de Palestina, políticos de fuera de Palestina, pero nosotros, se levanta nuestro presidente condenado a los criminales, pero por la noche ya tenemos a uno de los criminales como ministro. Condenamos por la mañana, pero por la noche se va a hacer las fiestas con estos presidentes que ayer ha acusado que son cómplices con los rebeldes. Por eso no tenemos solución y vamos por acá. Vale, nos ha quedado bastante claro y obviamente es un ambiente muy violento y bastante diferente al que nos van a presentar ahora las compañeras, pero a mí me parece interesante hacer esta conexión, ¿no? Ver cómo aquí las problemáticas ambientales nos afectan en unas esferas de la vida que si allá nos afectan directamente contra la vida, es verdad que aquí también nos afectan contra la libertad, muchas veces porque hay gente también acusada i he teniu l'experiència per fer la defensa precisament del tema del Siurana, no? Doncs Matilde, passo a tu com feu aquesta... com ho heu fet amb tots aquests anys de treballar amb la plataforma, aquest diàleg amb els responsables? Jo l'escoltava i la veritat és que el món funciona així a tot arreu, no allí només. Vull dir, és que és exactament el mateix, l'únic que passa és que a uns llocs hi ha molta violència física, a més, i a altres no. Però llevat d'això, el que és el funcionament, la base, és exactament, jo crec que és igual, és el mateix, no? Mira, nosaltres que treballem bàsicament, treballem a nivell de riu, i de riu Ebre i de Delta. La veritat és que el riu Ebre podríem dir que té dos grups que són els que controlen el riu Ebre, i és així. I són, per un costat, les hidroelèctriques, tal qual, que són els que posen com ha de funcionar el riu, són els que fiquen damunt de la taula quin cabal ha de tindre, com ha de funcionar i com s'ha de gestionar el riu en si. I per un altre costat, el que se defineix com l'agroindústria. Quan parlem d'agroindústria, evidentment parlem de grans regants, i de grans regants bàsicament d'agricultura. Però clar, hem de diferenciar entre els pagesos, la idea que tenim del pagès, de la persona que té més o menys terreny i que viu del seu treball, o que té un treball i que a més té algun camp o alguns camps que conrea i que podríem dir que fa una agricultura propera per a consumir en uns quilòmetres més o menys al seu voltant, que és l'agricultura de quilòmetre zero, de proximitat, de com vulguem dir. I després està l'agroindústria, que són normalment són empreses importants que tampoc no coneixem, que no sabem, però que se dediquen a comprar terrenys, a comprar territori i fer una indústria, una agricultura que els productes no van per a la proximitat, sinó que van per a exportar. Aquesta és la base, no? I a la Conca de l'Ebre, bàsicament l'agricultura que n'hi ha més i que cada vegada va més és esta. És l'agricultura que no és per alimentar la gent, sinó que és per exportar. Per tant,
estos dos, les hidroelèctriques i l'agroindústria, són els que fiquen el règim del riu i com ha de funcionar aquest riu. Com en definitiva, estos són els grans poders i els que tenen diners i els que d'alguna manera aporten diners als governs i als partits polítics, perquè és així, perquè en definitiva són estos que es paguen les campanyes electorals als partits i qui controlen la banca i per tant controlen tot el poder econòmic, no? Estos són els que diuen a la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, són els que dominen la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, o qualsevol altra, és igual, però en concret de l'Ebre, no? I els que fiquen damunt de la taula quin és el pla hidrològic que ha de traure la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, que és l'organisme que teòricament vella per a que el riu funcioni bé i que d'alguna manera faria un repartiment del recurs de l'aigua d'una manera equitativa, podríem dir equitativa en el sentit d'aquells que la poden, que la necessiten, estos dos poders són els que li diuen a la Che com ha de fer el pla hidrològic i quin és el cabal que ha de deixar i com ha de funcionar, a partir del repartiment que se fan entre ells. Per tant, jo necessito tant, tu necessites tant, tu necessites tant, i el que quedarà serà el cabal ecològic que li deixarem al riu. Quan just s'hauria de fer el contrari, no? Quin és el cabal ecològic que necessita un riu per sobreviure i per fer les seves funcions i a partir d'aquí ens repartirem el que podrem. No, en la Che funciona just al revés, no? I quan tenen el pla hidrològic fet, llavors el porten al Ministeri, perquè la Che depèn del Ministeri, i el porten al Ministeri i això és el que aprova el Ministeri. Per tant, entre estos dos, més o menys, són els que fan quins plans s'han d'aprovar. No, Siurana és descarat perquè és un espoli total, que el deixen totalment eixut, no? Això ja és... I nosaltres hem interlocutat en les hidroelèctriques, no, mai, perquè no pots parlar en les hidroelèctriques. En la gran agroindústria, les empreses que n'hi ha darrere, tampoc. En la Che, sí, nosaltres hem parlat moltes vegades en la Che. I llavors, això serveix a la Che també per dir que ells són molt democràtics, que deixen parlar a la gent, que escolten a tothom, però després, quan tu fiques recursos o quan tu els dius alguna cosa, te diuen és que tot això és molt difícil, és que és molt complicat i tal, i això mai ho tenen en compte. Només tenen en compte a estos grans poders, no? I dius, vale, doncs són molt democràtics i són molt participatius i deixeu participar, però serveix relativament de poc. En la Generalitat, sí, també han parlat moltes vegades, moltes, i parlem així, no habitualment, però parlem sempre que convé, però clar, és exactament el mateix. La Generalitat també té, que ja els hem dit moltes vegades, que té gran part de responsabilitat, no tota en absolut, dins del Delta, però la xarxa Natura 2000 depèn de la Generalitat i podia ficar moltes traves en els plans hidrològics i dins a la Che i dins al Ministeri, no? Perquè podia exigir molt més del que exigís. Tampoc ho fa, no? Perquè d'alguna manera suposo que darrere tenen grans pressions i tenen forces que els apreten més i que són més potents que nosaltres, no? I clar, quan parles en ells te diuen sí, el que dieu té lògica i sí, i nosaltres ja sabeu que estem al vostre costat, però després sempre acaben fent el que els grans poders necessiten i demanen, no? Per tant, interlocutors, sí, han parlat, en les hidroelèctriques no, evidentment. És impossible que tu vagis a parlar en Endesa o en Iberdrola, això és totalment impossible, no pots arribar a aquests nivells, ni en les empreses de la gran agroindústria tampoc, però en la Che o en el Ministeri alguna vegada o en la Generalitat, sí, clar, parlem, però
al final és allò de que veus que els discursos seus van per un costat però les realitats van per la contrària, no? I bueno, és una mica el funcionament del món, per molt que no ens agrada, però és així. Quan a una part de la balança està el capital. Sí, és això, és el capitalisme i ja està, és la manera de funcionar, no? És curiós perquè, bueno, en relació al que explicava el Roland, allà els processos participatius impossible, i aquí que sí que existeixen no serveixen per absolutament res, més que per dir s'ha fet. Sí, bueno, sí que serveixen, o sigui, dir que no serveixen per res no és cert, tampoc, no? Perquè, bueno, ja ho he dit al principi, la plataforma no ha guanyat, però han guanyat temps, no? Que ja és important. I el fet que guanyes temps, si a més d'alguna manera no fiques en perill la teva vida, que també és bàsic, no? Doncs això és important, no? Hem de pensar que, no sé, per exemple, quan a agressions físiques i això, l'any 2022 van matar al món més de 177 activistes medioambientals, no? Que això és una barbaritat. Vull dir, és allò que dius, per favor, què passa? Però bueno, és això. Aquestes eren... I quants també n'hi ha de presó, no? O sí, amb causes obertes? Estos són els morts, clar, a banda tots els represaliats i tots els exiliats i tots els... Dins de tota la cadena de violències contra les defensores ambientals, òbviament l'últim punt és l'assassinat, no? Però tot comença amb denúncia, amb repressió, criminalització... Repressions... de tot tipus... L'assassinat és el punt més alt de l'iceberg, però... Clar, però en definitiva és que qualsevol cosa que puga tallar els interessos econòmics que poden traure, que puga traure aquestes empreses que són del capital de qualsevol lloc, per ells és una agressió, no? Per favor, ells poden fer el que vulguin, no? Quan el capitalisme és probablement el model econòmic més agressiu contra la vida. Doncs, bueno, Laia, ens expliques també com ho viu amb la problemàtica ciurana. La problemàtica ciurana puc anar en relació amb el que deia, perquè el que diré bàsicament és molt semblant al que deia, però per canviar una mica el discurs, jo sempre dic que el territori és com un joc de taula. El panell del joc és el territori, les lleis que regulen el territori són les instruccions i els jugadors són la gent els actors que tenim. El tema del ciurana és un tema molt complex perquè quan hi ha molts actors en aquell territori es fa molt difícil treballar en defensa. Quins actors tenim? Quins actors juguen en aquest joc de taula? Tenim els grups ecologistes que intentem defensar que el ciurana neix a Prades i desemboqui al cabal, a l'Ebre, i que si en cas que s'hagi de fer la desembocadura, que sigui un cabal lògic i equilibrat amb el Priorat, amb el Baix Camp. Tenim la comunitat de regants, que és qui té el domini de tot el tema del Baix Camp, qui porta a la concessió. L'Agència Catalana de l'Aigua per part de l'aigua que va destinada que desemboca a Catalunya, i la Che per la part de l'Ebre. També tenim els ajuntaments locals de tota la comarca del Priorat i del Baix Camp, i amb tots ells intentem negociar, intentar conscienciar i lluitar pel que defensem. Al final, el que deies, nosaltres sí que parlem amb la Generalitat, parlem i tenim a més voluntaris del GPEC que assisteixen a aquestes taules rodones que volen, al final dèiem, sí, ho volen fer perquè estan obligats per llei, perquè per llei estan obligats a que t'informin a la ciutadania, i a vegades ens trobem que anem a aquestes taules rodones, a aquestes xerrades, i és com un nivell tan tècnic que se'ns fa difícil. O sigui, si una persona particular ha d'anar a un pagès, ha d'anar a aquestes xerrades i no entén res del que diu perquè són coses tan tècniques, perdem aquesta persona i la perdem en aquesta causa. I llavors
La Generalitat tampoc ajuda quan fa coses tan tècniques, tan paraules molt complicades, molt complexes, doncs la gent es desentén i diu, mira, ja organitzaran altres persones. També parlem amb la Che, amb el tema del pla hidrològic de la Conca de l'Ebre, vam ja negociar que el cabal ecològic del Siurana fos de 54 litres per segon en unes condicions ordinàries. Què passa? També estem atents que quan aquest cabal no es compleix intentem enviar una sol·licitud. Nosaltres també treballem amb al·legacions, preguntem a la Che què ha passat aquí, que m'has desviat més aigua de la que tocava. Els hi preguntem, els anem a través d'un tràmit administratiu i ells ens diuen mira, ha passat què ha passat tal cosa. I treballem també amb això. O sigui, la nostra manera de comunicar-nos és a través de l'administració, a partir d'al·legacions o sol·licituds. I llavors, abans deies també que la participació ciutadana no serveix o potser no fa la funció que caldria. Clar, a vegades va bé la participació ciutadana perquè almenys tu pots dir tu has dit aquesta participació que faries aquestes coses. I llavors jo t'estic al·legant que no m'ho has complert. O sigui que, exacte, almenys tens en paraules que ho vas dir i que jo et puc al·legar tal cosa. Des de Defensa Ambiental del GPE, que es treballa molt, sobretot, a part des del carrer, però hi ha una feina molt darrere d'al·legacions i de denúncies cap a conflictes territorials. És veritat que el Congo és un altre tema, però al final tot com té relació i quan estàs treballant en defensa i presentes denúncies té una repercussió que després més endavant ja ho acabarem de parlar. Però nosaltres des del GPE hem estat presents en comissions de desembassament de Riudecanyes parlant amb els pagesos de Riudecanyes, aviam si arribava a un consens, malauradament no s'ha pogut aconseguir. Però estem treballant, també estem treballant amb la Che que fa cada 6 mesos reunions per exposar, i sempre exposen el seu projecte, que pot estar més bé, més malament, i al final tu treballes, la finalitat és estar allà i que l'administració pública, els privats, els ajuntaments, les entitats que sàpiguen que en aquella zona hi ha conflicte, que hi hagi allà i que hi hagi conscienciada la causa. I al final quan això és important. Sí, totalment. Si no hi ha sensibilització, hi ha consciència de que es fa aquest problema, aquí sí que hem guanyat totalment. I m'agradaria anar al següent bloc, que és parlar d'aquestes conseqüències, començant per tu, perquè ara ja com que ens hem posat ja una miqueta dins del tema. La inoperància administrativa o fins i tot les negligències porten conseqüències molt greus, tant pel medi ambient, com esteu comentant, com per les comunitats. L'objectiu d'aquesta taula rodona, de fet, era entendre com els conflictes ambientals afecten l'equilibri i el que anomenem la pau ambiental, la pau social, dit d'una altra manera, com es generen conflictes amb l'arrel d'una problemàtica ambiental. Llavors m'agradaria, si vols començar tu, Laia, perquè ja ho has comentat una mica, com afecta com a comunitat i com viviu aquestes diferències que es generen, perquè al final això està provocant un conflicte amb la comunitat de regants de Riudecanyes, que parlem amb noms així com els títols de les coses, però darrere de tot això hi ha persones. És això, a vegades costa comprendre les coses perquè tu penses que al final darrere d'aquests noms, d'aquestes entitats, hi ha gent treballant, hi ha tècnics i a vegades costa veure què hi ha darrere d'això. Com bé deia, el Siurana és un tema complex i crec que com tots els que estan aquí sobre la taula. Nosaltres, des que un principi, defensem que el cabal del Siurana torni a estar en el cabal que tenia abans. I clar, quines conseqüències té això quan tu tens una problemàtica? En aquest cas, jo en aquest bloc vull fer referència als voluntaris del GPE que han estat al capdavant del canó en la lluita del Siurana i que han fet una feina que per ser voluntaris per aplaudir-los, de veritat,
i ara un d'ells està tenint una denúncia per defensar que l'aigua, que és un bé públic per tothom, tingui una... O sigui, que a vegades sembla obvi, però que l'aigua alciurana torni al seu curs i això és una de les conseqüències. Al final, quan tu estàs allà presentant denúncies o quan no els agrada, quan fas una cosa cap a les administracions o cap a privats que no els agrada, té una repercussió i això en defensa ambiental és aquesta, que és el tema de lleis, de la fiscalia i tota aquesta àrea, quan no els agrada com ho fas, té la seva repercussió. Al final, com ho treballem? Doncs mai ens rendim, crec que sempre hem de ser constants i intentar que es faci ressò des del carrer també, però sempre treballant des de les delegacions, des d'aportar el nostre punt de vista i intentar sempre defensar el territori d'una manera que per consensuar tot i que totes les parts arribar a un punt on estiguem tots d'acord. Moltes gràcies i també des de la xarxa donem suport i estem totalment de la mà d'aquests activistes vostres del GPEC que al final en moltes denúncies o coses així l'administració des d'on vinguin han de posar un nom i cognoms als culpables i se fa aquesta persecució dels defensors ambientals. En el cas de la Plataforma de Defensa de l'Ebre, que hem vist que els responsables arriben a uns nivells força superiors, que van d'empreses privades molt grans. Com són aquestes conseqüències? Com es viuen dins de la comunitat? Es creen, al principi ho has comentat, que es desplacen també no només els recursos hídrics, sinó també el jovent que acaba marxant buscant-se un altre lloc. Això passa aquí, passa a tot arreu, on hi ha transvasaments, això està clar. Jo crec que dins de la comunitat, en quant a plataforma, dins de la comunitat de lo que podríem dir Terres de l'Ebre, jo crec que divisions no en crea. Està clar que hi ha gent concreta i puntual d'allí mateix, de les Terres de l'Ebre, que evidentment té interessos o que pensa que pot tindre econòmicament o això pot tindre beneficis, i que per tant està en contra, sobretot al principi, els primers anys sí que va crear molta tensió, això és cert, sí, perquè n'hi havia molta més gent, més part de la població que no ara, que pensava que allò aniria bé i que allò aportaria desenvolupament i aquestes coses, les paraules que s'hi diuen així, de desenvolupament i tot seria una meravella, però actualment jo crec que no, llevat dels primers anys, jo crec que la gent va comprendre que no, que l'aigua és el recurs més important que tenim a les Terres de l'Ebre, que el riu és el recurs més important que n'hi ha i d'alguna manera jo crec que divisió no se n'ha creat. És més, no per estudiat per nosaltres, que la veritat és que això no ho hem estudiat perquè no som tan ordenats i tan organitzats com això, com se pot pensar, però sí que en el temps s'ha vist que la plataforma el que sí que ha creat a les Terres de l'Ebre és un sentiment de pertinença que abans no existia i un sentiment d'orgull, d'alguna manera, si és que se pot dir així, de ser ebrenc, Abans la gent d'allí, que jo no dic que no n'hi hagi gent que encara ho visca d'aquesta manera, però la gent d'allí vivia el fet de ser ebrenc i de viure allí com ser de segona categoria
i d'inferioritat, no? Respecte a altres llocs de Catalunya o bàsicament, no? De Catalunya. I jo crec que el moviment de la plataforma el que sí que ha creat, sense ser l'interès principal que pogueren tindre, no? La gent que va començar i que va seguir, és crear precisament aquest sentiment de pertinença a un lloc, de pertinença a una terra i d'orgull de ser d'allí, no? I això jo crec que és molt important, jo crec que és bàsic. Per tant, crear divisions? No, jo crec que no. Jo crec que pot crear divisió en una persona concreta, però així en general no. I per tant, se conviu bé. Vull dir, no crear cap problema del fet. O sigui, pots dir-ho orgullosament que defenses, no nosaltres només, sinó qualsevol persona, perquè la plataforma, la cara visible són 4 persones, o això, o 5, però en realitat plataforma, sempre ho diem, és qualsevol que vulgui defensar el riu i el delta i estigui d'acord en que és un bé que hem de preservar entre tots, bàsicament nosaltres perquè som els que estem allí i a partir d'aquí és de més, no? I que el dia que ho aconseguim, que jo estic convençuda de que sí, que d'alguna manera el blindarem, el riu, i el preservarem, també és un bé per la resta de rius, perquè en el moment que tu aconseguissis una cosa per un riu o per un espai, això després se pot repercutir en tots els altres, i això és important. I bueno, divisions no ho crea, se conviu bé, i jo crec que el que sí que intentem fer des de la gent de la plataforma és explicar que hem de preservar entre tots el medi ambient que ens rodeja, perquè això vol dir que tindrem una millor qualitat de vida com a persones i tindrem una millor salut, i això és bàsic. Per tant, hem de preservar el Delta de l'Ebre com primera zona humida de Catalunya i tercera zona humida important de la Mediterrània, i per això, aconseguir això, hem de preservar el riu, que és la base de que el delta estiga en bones condicions. Per tant, no n'hi ha més, va tot unit això, no podem separar una cosa d'una altra. I aquí entra el Siurana i entra qualsevol riu, l'Ara, qualsevol riu de tots els que desemboquen a l'Ebre i que al final fan l'Ebre, no? I, bueno, com a comunitat jo crec que no ens afecta el fet de ser plataforma. És més fort que això, és molt important. Sí, home, és bàsic, no? Sabem també, perquè això ens ho diuen, que som un moviment social que estem molt estudiats i que estem molt controlats per molts altres moviments que d'alguna manera ens han agafat com a referència, i això també està bé, no? Vull dir, també és important, no? També és important, vull dir, qualsevol cosa que sigui en positiu és important, no? Bé, moltes gràcies per explicar-ho, això que no es trenqui aquesta cohesió social, sinó que encara s'enforteixi més, és superimportant. I crec que Roland ens podrà traslladar a un punt on sí que ha hagut un trencament en aquest nexe social y en la sensibilización de esta situación, ¿no? Ya lo has avanzado a nivel estados implicados, vecinos que están aprovechándose incluso de la situación de la República Democrática del Congo con el tema de las minas. En este sentido, ¿cómo se rompen aquí los lazos comunitarios? Nosotros es más complicado que los casos que habéis comentado, porque primero tenemos que tener en cuenta la República Democrática del Congo es 2.300.045 kilómetros cuadrados. Segundo, tenemos un nivel de analfabetismo más alto. Tercero, tampoco no hay una alta penetración de la tecnología, ¿no? Internet, conexión y tal.
Y otra cosa es que no tenemos líneas editoriales del Ministerio de Comunicación para que la información que sale de la parte oeste llega en 2 minutos ya, en la parte este, que tengamos el mismo pensamiento. Así que con este conflicto, ¿qué pasa? Es que la gente que no lo vive, porque yo lo estoy diciendo porque soy presidente de un grupo donde tenemos miembros hasta en los campos desplazados. Tenemos equipos que van por la mañana a ver qué ha pasado, qué información tenemos, y lo que publicamos son lo que pasa realmente. ¿Y qué pasa? Es que los de otras partes del país, norte, sur o oeste, estos conflictos o esta guerra, digamos así, le crean como un sentimiento de patriotismo, que sí, vamos a luchar por nuestro país, a matar a esta gente, a hacer la guerra y tal y tal. Pero los que están realmente en las localidades donde se vive la guerra, hay muchas cosas que pasan ahí. División, sí que hay división. ¿Por qué? A nivel educativo, a nivel cultural, si te han violado delante de tu padre, delante de tu madre, la relación entre tú y tu padre y tu madre ya no será la misma. Es lo que pasa. No tenemos un seguimiento postguerra. O sea, no tenemos un seguimiento psicológico de las víctimas para explicarle que no es la vida, escucha tal, hay doctores que no hay. Es que si entran los rebeldes ahora mismo en mi piso, me matan, la relación que tendrá mi hijo y su mamá ya no será igual. Porque una será traumatizada, el otro lo puede ver normal. Otra cosa es, a nivel de educación, como tenemos un alto nivel de analfabetismo y que nos bombardean las escuelas, pues ¿qué pasa? Es que los niños se quedan sin educación. Este vínculo social está roto, porque yo no he estudiado, no sé estas cosas, la relación que tenía con mi madre ya no lo voy a tener porque tengo que ir a buscar la comida, el otro dice que no voy a estudiar más porque tengo que dar la comida a mi hermanito que tiene 6 años, somos orfanatos, es que nos complica la vida. Otra cosa, podemos hablar del desplazamiento forzado, como lo ha dicho la Matilde. Cuando en una zona la mayoría de la población son pescadores y vosotros estáis explotando minas y que esta explotación hace que no haya peces en el río, pues los pescadores tienen que cambiarse de trabajo. Y esto hay desplazamiento forzado, porque lo que me hace vivir aquí ya no hay. Tengo que buscar dónde puedo seguir este estilo de vida. Y a veces hay familias que la madre está de acuerdo, el padre no, porque yo he construido toda mi vida aquí, en esta zona, es que no quiero moverme, pero la madre tiene miedo porque tiene su bebé que recién nacido y tal, tiene miedo de los terroristas. Y esto complica las cosas y hacen que las familias se separen, hacen que haya desplazamiento forzado. La República Democrática del Congo es el primer país con un número más alto de los desplazados internos. Casi 7 millones, lo he dicho en Tarragona Radio con la Raquel. Tenemos también la manipulación de la población. Como el nivel educativo es bajo, pues los políticos juegan con esto. Nos crean discursos populistas para dividirnos, ¿no? Porque si yo, por ejemplo, hablamos del tema del tribalismo. El tribalismo, no sé si lo sabéis, es que cada uno defiende su etnia. En Congo tenemos a más de 200 etnias. Si, por ejemplo, uno de mi etnia ha llegado a ser presidente del Congo, pues todo lo que va a decir él, si tú no eres de mi etnia y estás en contra de él, aunque sea de manera objetiva, eres tribalista. ¿Por qué? Porque él no es de tu pueblo, por eso no estás de acuerdo con él y tal, pues la población se separa. ¿Ves? Y tenemos eso también de la baja del poder adquisitivo, porque eso cambia la economía. Una población que vivía de los peces que son pescadores y le habéis quitado esto para poner una concesión de minas que no hemos estudiado la ecología, la geología, no hemos estudiado las minas, pues ¿qué vamos a hacer? Cambiarnos de trabajo. Y este cambio de trabajo a veces cogemos lo que hay y de lo que hay pues nos baja el poder adquisitivo. Otra cosa es la degradación de la calidad de vida. Porque había bosques, había río, había esta vida natural que nos han quitado, pues tenemos que convivir en el aire
quería hablar de la polución, ¿no? Este aire que está poluado, tenemos que vivir con esta agua que está agua tóxicas. En 2021 en Chicapa, que es una ciudad de la provincia de Kasai, han muerto más de 30 personas por tema de agua tóxicas, contaminadas. Y esta agua venía de Angola, donde hacen concesión de minas para explotar diamantes, y pasaba en el río, donde también en este camino había otras minas en Congo, que tiraba también sus desechos en el mismo río. Pues la finalidad es que la gente ahí, como no tenían agua potable, el gobierno no nos manda agua ni electricidad, pues iban a coger esta agua para cocinar, para ducharse, a lavar los bebés, y la mayoría de las mujeres, las mamás que utilizaban esta agua, pues han muerto. Y aparte de esto, pues los trabajos precarios y Dignidad, que es un futuro partido político que estamos creando, que estamos en la oposición, la mayoría de nosotros somos jóvenes, estamos planteando un proyecto de educación en los campos de desplazados. ¿Por qué? Porque uno que estaba estudiando, han bombardeado su escuela, que ahora todos los días que venís a visitar le dais solo la ropa, solo la comida, después de 10 años, ¿qué tipo de ciudadanos tendremos? Por eso queremos también apoyar en este sentido de la educación. Y yo como presidente pues estoy trabajando con el equipo para empezar a trabajar dentro de los campos de desplazados. Entonces, en Congo, división, sí que estos conflictos crean divisiones. ¿Cómo convivimos? Pues es muy complicado, porque depende de la educación de cada familia, depende de la situación de cada familia, porque si ha pasado esto en tu casa, la manera en que va a reaccionar tu casa no será igual que la casa del vecino que no ha vivido la misma cosa. Así que como comunidad pues estamos sufriendo muchísimo, y la única cosa que recibimos es pues ayuda del exterior, porque hoy en el campo hemos hablado en nuestra plataforma que los desplazados están muertos de hambre porque le faltan la comida, están muriendo, así que como comunidad nos crea este sentimiento de que estamos abandonados por el mundo está callado, porque lo que vive el Congo hace 30 años que lo estamos viviendo y nada cambia. Pues esto, es que la situación es un poco diferente, las consecuencias son diferentes de lo que se puede vivir o del héroe ahí, ¿no? Nosotros estamos sufriendo mucho de estos conflictos. Y no es casual que os encontréis en esta situación siendo un país del sur global, que aquí las responsabilidades traspasan muchas fronteras. De fet, el tema de la República Democràtica del Congo és un tema molt complex perquè també traspassa la temàtica ambiental, i us convido a que escolteu no un sinó dos programes que vam fer amb el Roland a Tarragona Ràdio, perquè us donarà una idea molt més detallada del que hem parlat avui aquí, i com veieu és que ho explica ho viuen des de primera persona, i quan coneixes les coses des d'una persona que t'ho explica així et queda tot molt més clar. Doncs bueno, moltes gràcies per les vostres aportacions. Ara, si voleu, perquè us he vist apuntar moltes coses, i intueixo que teniu alguna coseta més a dir abans de tancar. Si voleu, i si us sembla bé, per anar tancant, 2 minuts cadascú, feu els vostres últims comentaris que vulgueu aportar, si alguna cosa s'ha quedat així pendent, o si voleu contestar, preguntar alguna cosa de les companyes, endavant. I després, com que són les 8 haurem de sortir, però fem preguntes i xerrem una mica, que tindrem aquí una mica de beguda perquè podem estar aquí una estoneta més. Doncs que comencem. Bueno, ja hem vist que els conflictes que passen a Catalunya, en aquest cas que hem vist a l'Ebre, al Siurana, crec que en el temps de sequera que estem vivint és un tema molt important. Crec que dues coses en comú, i el que volia subratllar-lo és que quan hi ha un conflicte com aquest, la gent té més pertinència del territori, o sigui, viu més que jo soc d'aquell municipi o d'aquella zona, i això m'agradaria recalcar-ho, perquè a vegades
ens guanya molt més aquesta identificació de la zona que el conflicte en si. Com a conclusió així de la taula, també m'ha interessat el que ha dit sobre la República del Congo, que al final sí que és veritat que són temes molt diferents al sud global i aquí, però al final l'arrel on que es radica s'assembla molt aquí. O sigui, al final tenim un topall que són les administracions o les empreses privades que ens fan anar cap a on volen i que si amb consens i negociació a vegades s'intenta aconseguir lluites, a vegades no. I que sempre hem de tenir la gent allà lluitant pel seu territori. Les GPEC sempre treballem en vies per donar veu als conflictes, des de fer manifestacions amb els conflictes sectorials del carrer. Sempre diem, feu voluntariat, apunteu-vos a entitats, feu-vos socis, o sigui, està molt bé que estigueu conscienciats, però al final té molt de pes que estiguin dins d'una entitat o d'un lloc, o sigui, ens dona molta ajuda la mà de la gent, per això faig també una crida perquè s'apuntin a qualsevol entitat o que si passa un conflicte a la zona on visqui, o que ens contacti nosaltres o que sempre estarem encantats d'ajudar. També que la gent s'informi, que al final la informació és valor, que s'informi de manera crítica i que tingui el seu punt de vista també aporta molt, perquè a vegades la falta d'informació ens costa molt després fer aquesta referència mental. En el cas del Siurana també, ara que estem treballant en temes de conservació, projectes de conservació, perquè clar, si el riu va sec, va estar eixut, perdem biodiversitat. Estem ara intentant fer projectes de conservació, projectes d'espècies per tal de preservar la zona que és el Siurana. I res, per acabar, només faria això, una crida a tothom a qui estigués a la causa i que a través de diferents canals que al final en el món que vivim, les xarxes socials, són el que primer veiem i això, saber informar-se i fer com una informació crítica i veraç i per qualsevol cosa les entitats sempre estan allà per ajudar a la gent i intentem solucionar els problemes per tothom i que sobretot que com la gent estigui conscienciada amb els conflictes que hi ha ara mateix en el territori i no només a Catalunya sinó a nivell global. Jo penso que evidentment si a nosaltres ja ens és difícil, a nosaltres me refereixo aquí en Europa, ja és difícil arribar a saber en qui t'has de discutir o en qui has de parlar perquè és el responsable en el Congo o en tots aquests països, ja no te vull ni contar, el de la cosa ja encara s'escapa molt més, perquè si aquí no acabes de tindre clar qui són, allí és que l'interès que puguen tindre les mines i això, i en tots els recursos naturals que ells tenen, és que no són del Congo mateix, perquè aquí encara serà per utilitzar d'alguna manera, per aquí, parlant d'Ebre, per aquí, a lo que és el riu, se'l volen emportar lluny, però lluny no serà a l'altra punta del món, però és que ells és a l'altra punta del món. Vull dir, qui utilitza tots els seus recursos no són precisament els de la vora, sinó que són a l'altra punta del món. I pensem que actualment n'hi ha més gent, o sigui, n'hi ha més gent que té un mòbil al món que gent que té aigua corrent a casa. I això és molt fort, quan te diuen així dius, hosti, doncs és així, no? N'hi ha més gent que té mòbil
que no té aigua corrent a casa. Per tant, respecte al riu que hem de defensar que l'aigua és un bé públic i no pot ser una simple mercaderia on uns quants hagin de fer negoci en la pèrdua per a tots els altres. L'aigua és bàsica. I això va quedar molt clar que el món no va per aquest camí, sinó que va per la contrària, al desembre del 2020, quan l'aigua va entrar a cotitzar a la borsa. Allò va ser un gran pas endarrere perquè l'aigua fora un bé públic, perquè a partir d'aquell moment, evidentment, va passar a ser no un bé públic, sinó un bé especulatiu. I d'això en fa quasi 4 anys, no? I això va ser una cosa que se va criticar molt, però que és així, i aquí està. Què vol dir? Que ja fa anys que se diu que les guerres seran per l'aigua, pel control de l'aigua, i actualment això ja se veu, no? Això se veu a tot el món, entre israelians i palestins, és un dels problemes bàsics que n'hi ha, el fet del control de l'aigua. Els israelians el que volen és controlar l'aigua i, de fet, estan controlant-la, a banda de tot el que n'hi ha últimament, estan controlant-la i estan ofegant els palestins, no deixant-los aigua perquè puguen regar els seus camps, no? I això passa a l'Orient Mitjà, i això passa a l'Àfrica, passa en el riu Tigris i passa en l'Eufrates i moltes de les guerres que n'hi ha per tota aquella part del món és precisament pel control que volen tindre dels rius i de l'aigua, perquè l'aigua és bàsica i d'ahir sí que no podem fugir. Respecte a això, la gent, tenim força. Jo crec que tenim més força que no pensem. Aquesta és la realitat. Ara, clar, el que no podem fer és lluites individuals i separades, sinó que el que hem de fer és unir-nos. I en segons quines circumstàncies és més fàcil i en segons quins llocs és més difícil. Això està clar, no? Però que la gent tenim força? Sí, moltíssima. Pots estar molts anys batallant per una cosa i després no res que t'ho tiren tot per l'aire per camí. Sí, però que la gent tenim molta força, però això sí, no força individual com a individus, sinó força com a grup. I aquesta és la base. La base està en unir-se i en anar dins de totes les possibilitats conjuntament, bé dins d'organitzacions o bé dins de moviments socials o com siga, però per una mateixa causa. I això jo ja sé que és complicat en moltes parts del món, però aquí no és tan complicat, és tindre ganes i, no sé, allò de tota pedra fa paret, doncs és així, i tota gota compta. Sí, sí. Que important, això que dius. Moltes gràcies, Matilde. Y bueno, y es para acabar, 2 minutitos, que vamos con justicia de tiempo. Primero agradezco a la charcha para organizar esto, agradezco a las compañeras JPEG y del EURE, de la Matilde. Lo que voy a decir es que queremos la transparencia de la parte de la administración, la transparencia para saber cómo gestionan las cosas, dónde hay problemas, que nos escuchen también. Lo digo aquí, pero no hay ninguno que es de la administración del Congo, pero lo digo. A veces el video puede llegar, o también la transparencia para JPEG, para las demás o los demás que están luchando también aquí, que nos explican las cosas, que no esconden los problemas, porque estos políticos van a tener solo el apoyo del pueblo, de la población, no de los ricos que le pagan estas grandes empresas. Sus primeros apoyos son nosotros, y en los países democráticos se dicen que el poder llega desde la población. La democracia es el pouvoir du peuple, pour le peuple et par le peuple. Eso significa que somos nosotros que le demos el poder y no estos ricos que les apoyan. Queremos también apoyo a las víctimas, de una manera u otra. Que sea una entidad que quiere mandar una donación en Congo, lo que sea, lo necesitamos. Estas víctimas que viven ahí lo necesitan. Yo también aquí tengo mis problemas, pero cuando pienso a los problemas que tienen estas familias de ahí, digo, priorizo estas familias, tengo que ayudarlas, tengo que hablar para sus casos. Y al final, pues,
Queremos seguir denunciando, visibilizando las cosas. Queremos que nos dejan espacios, ¿no? Como Radio Tarragona, la portería me da espacio para hablar del tema, para que el mundo lo sepa. Queremos estas cosas, estos momentos. Y ahora mismo estoy trabajando en un proyecto, mi primer proyecto aquí en Tarragona, que se llama Ojo al Congo, Lui al Congo. Esto es un proyecto que lo llevaré en 4 fases. Pero la primera fase es dar a conocer el problema que tenemos, este problema de la guerra. Así que toco la puerta de las entidades para que me den espacio de 5, 10 personas, 100, 1000, porque a mí me da igual, yo puedo hablar con un montón de gente. Explico el problema, explico el caso, y la segunda fase será empecemos a hacer concentraciones, para que también las administraciones nos apoyen, para que este tema siga visibilizándose, para que intentemos buscar una solución. Queremos Apple, queremos Mercedes, queremos Peugeot, queremos a todos, pero que sea legal para que haya este win-win. Y al final también, la tercera fase de este proyecto es hacer huelgas, y después de estas huelgas pues empezar proyectos dentro de estas zonas de guerra. Estem construint entre tots la pau positiva, vol dir la de cada dia, en aquesta societat en què van sorgint nous reptes, noves necessitats, i per això hem d'estar molt atents i adaptar-nos a construir aquesta pau en nous contextos. Per això vull dir que la pau no és algo que ja ho tenim lograt i ja s'acaba, sinó que és un procés, i això vol dir que és constant i que és permanent. I aquí fem falta tots i totes, i ningú sobra. Ja per acabar, llegir este manifest, el motiu d'aquestes eleccions europees, hem pensat les organitzacions de pau de Catalunya que hem de fer alguna cosa davant de tot el que està passant, i ho vam també comunicar a les entitats de pau de tot l'Estat i s'han anat unint. Des de 180 entitats de pau de tot l'Estat hem signat aquest manifest i avui hem quedat de presentar-lo i cadascú farà actes en tot l'Estat durant el dia. I diu així: des de fa mesos, líders polítics europeus abonen el terreny perquè ens preparem per a una guerra. Més enllà de si el risc que esclati un conflicte bèl·lic a gran escala és real o no, la veritat és que les economies del continent ja transiten cap a uns pressupostos polítics i públics i que les conseqüències d'aquesta priorització arriben en un moment en què el cost de la vida comença a ser inassumible per a grans capes de la població europea. La història ens ensenya que els moments de militarització sempre són el preludi de la guerra, i per ella fa anys que van preparant el marc de justificació. El 2014 els països de l'OTAN van acordar incrementar els pressupostos de defensa fins al 2% del producte interior brut. Després de la invasió d'Ucraïna i l'actual genocidi a Palestina, les prioritats polítiques de l'OTAN i la Unió Europea s'han redirigit a impulsar un augment de la despesa dels països en l'adquisició de noves armes, la incorporació del servei militar obligatori, el finançament de la indústria militar perquè produeixi més i la creació de més fons de finançament per desenvolupar nous prototips més letals i autònoms. Des de la Unió Europea s'ha impulsat la por a una possible invasió de Rússia a Europa perquè la població doni suport a la seva política de rearmament i militarització. El 2023 la despesa militar dels països membres de la Unió Europea va augmentar un 21,3% respecte al 2022 i va arribar als 289.300 milions d'euros. Si a això sumem la despesa comunitària, 7.537 milions, i les despeses del Regne Unit i Noruega, 77.323 milions d'euros, ens trobem amb una despesa militar total de 374.000 milions d'euros, la segona més gran del món, només per darrere dels Estats Units. El 9 de juny se celebraran eleccions europees i considerem que pot ser una oportunitat per plantejar les noves reivindicacions a les forces polítiques que s'hi presenten. És un moment clau, o apostem per impulsar polítiques de pau, distensió i seguretat compartida, o acabarem en una escalada militarista.
Augmentar la despesa en defensa significa disminuir els recursos per a lluitar contra el canvi climàtic, la reducció de les desigualtats i l'equitat de gènere, la salut, l'harmonització de salaris o drets de tota la ciutadania. Per tot això, les organitzacions signants proposem: número 1. Apostar per la distensió, lluny de la retòrica amenaçadora i les espirals armamentistes de l'OTAN, que activi el desarmament, obri les portes al diàleg i a la confiança mútua amb l'objectiu de desescalar els conflictes mitjançant l'ús de la diplomàcia, la negociació, la cooperació i la no violència. Aquestes polítiques haurien de conduir a la finalització de la violència armada a Ucraïna, Palestina i a altres llocs. Cal reprendre l'aposta dels anys 90 d'una seguretat comuna i compartida sense exclusions a Europa. Número 2. Impulsar una política exterior orientada a la pau, orientada a la seguretat humana, mitjançant instruments com ara la mediació, la diplomàcia, la defensa dels drets humans o la intervenció civil en conflictes per construir la pau. Número 3. Fomentar espais de diàleg entre moviments socials, acadèmics i polítics encaminats a elaborar propostes de polítiques de pau, cossos civils de pau, defensa civil i de seguretat no armada. Potenciar els recursos humans i econòmics per a la reconversió industrial militar a sectors productius civils d'interès. Número 4. Promoure activament una pau ambiental, sustentada en bases científiques, amb polítiques clares de descarbonització justes i segures que minimitzen i reparin els danys que afectaran les generacions futures. Número 5. Impulsar polítiques que incideixin en la millora de la vida diària de les persones. Impulsar una política de seguretat humana centrada en les necessitats de les persones amb la seva implicació i participació. Moltes gràcies.